Sí, era per preguntar-li, és la segona edició de la Fira del Llibre de segona mà, diguéssim, aquests llibres els aporta la ciutadania. La ciutadania, sí, són totes donacions, estem recollint fa mesos i la gent s'aboca, fins i tot aquest matí encara han vingut els últims de molt d'apuro que volien participar. I aquests llibres els van recollint durant tot un any o...? Pràcticament durant tot un any, però el més important, l'engròs també els últims mesos, de Nadal ençà. I això és una edició que la fan anualment, no? Bueno, és la segona. La primera va ser una idea de fer quelcom i va tenir tant de ressò que hem decidit fer la segona. De tota manera, això organitza els voluntaris de la biblioteca. Això organitza Amics de la Biblioteca de Calella, no? Juntament amb Càritas, i també tenen col·laboració, no? També tenen la col·laboració. Sí, ho fan a benefici de Càritas i nosaltres ajudem en tot el que representa la recollida de llibres, la classificació, el transport, juntament amb ells, que és una col·laboració comuna. I té molta acceptació, ve moltes persones? Molta. No tenim temps de col·locar-los, la gent comença a venir al moment que es veuen venir. Molta. És la segona edició i realment estem molt contents. Sí, inclús també és una oportunitat de trobar llibres que no podrien trobar a les llibreries, no? Bé, a la llarga del temps sempre s'ha conegut que n'hi hagi Fira de Llibre Usat. És normal, pràcticament. I es troben les coses que no estan a la base del comerç o a la base del moment actual. Sempre hi ha alguna relíquia i un buscador que coneixent el tema s'afegeix. I han pensat a fer-lo més, diguéssim que duri més, un dia sencer? No, de moment no. De moment hem fet la tarda i pensem que és l'espai just, que coincideix en altres activitats de la primavera a Calella i estem contents de fer unes hores a la tarda. I sempre aprofiten la setmana abans de Sant Jordi? Sí, volem la setmana abans perquè no volem interferir en el que és la festa de Sant Jordi. Però molt lluny de Sant Jordi, tant els amics de la biblioteca com nosaltres, pensàvem que no està la gent motivada en el tema del llibre. És aprofitar la motivació d'aquestes dades del mes d'abril. Estupendo. Doncs enhorabona per aquesta iniciativa i ja ens coincidirem l'any que ve una altra vegada. Si Déu vol, si la gent considera que podem continuar fent-lo, i estem molt contentes de poder fer-ho i de les vostres atencions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, igualment.